passer sans me voir, sans même me dire bonsoir. Donnez-moi un peu d'espoir ce soir, j'ai tant de peine, vous, dont je guette un regard. Pour quelles raisons ce soir passez-vous sans me voir? Un mot, je vais le dire, je vous aime. C'est ridicule, c'est bohème, c'est jeune et c'est triste aussi. Vous qui passez sans me voir, sans même me dire bonsoir, donnez-moi un peu d'espoir. C'est bohème, c'est jeune et c'est triste aussi. Vous qui passez sans me voir, sans même me dire bonsoir, adieu, bonsoir. Toni Bernabé, què tal? Com estàs? Bon any. Molt bé. Sí? Encara en el 2014. Molt bé. Tota la temporada? Tot el 2014. Molt bé. No, són preguntes que cal preguntar quan s'inicia... Un any nou. Any nou, vida nova. I secció nova? No, secció... La millor secció del món, avui dedicada... Avui he pogut parlar... Volia fer un balanç de Nadal, molt bé, en general, però al final ha sortit un personatge que s'ha guanyat inaugurar l'any 2014 de la millor secció del món. És un noi britànic, un xaval de 19 anys. Xavalito. Un xaval, 19 anys, que es diu Peter Clatworthy. Ah? Clatworthy, en Peter, en el Peter. Pere, el Pere per nosaltres. En Pete. El Pere és un noi britànic de 19 anys que el seu fill volia una consola. Aquest és en Pere. Aquest és en Peter Clatworthy, un noi britànic, 19 anys, d'aquí no passa amb una dessuadora, no té més. No té més. A més, aquest noi té un fill. Quina mirada, per això que té. Aquest noi té un fill de 4 anys que volia una consola. I va pensar, en lloc d'anar a demanar-lo al Pare Noel... Sí, aquest tio és pare. En lloc de demanar-lo al Pare Noel, o al Reis, no, als Reis no em fan allò. Al Pare Noel, diu, vaig a demanar-lo a eBay. eBay és una pàgina web on tu pots fer compres. Surten productes, fas una oferta, subhasta i abans... Diu, vaig a comprar una Xbox One, que és la consola que volia el seu fill. Home, perquè si hi ha gent... Està bé. Se'n diu documentar. És que em fa gràcia això, documentant eBay. Ell volia una Xbox com la que també he portat perquè la gent sàpiga que és una... Això és la Xbox One. Hola, amigos! Barrio Sésamo! 14 amb en Messi i tal. Sí. Doncs ell, el seu fill, volia, doncs va, vaig a comprar la Xbox, va estar mirant i va trobar ofertes, i al final va trobar una Xbox que li sortia a compte i la va comprar. Sorpresa d'en Pere, quan a casa seva li va arribar el següent. Aviam. T'he portat el moment en què en Pere li va arribar una compra, però d'una fotografia de la consola. Sí, m'estàs dient que ell va comprar l'Xbox i li va arribar una fotografia? Ell va comprar per eBay de l'Xbox una consola per 500 euros. De fet, 540, va, posats aquest preu és igual 20 euros amunt, 20 euros avall. I abans la sorpresa va ser que al correu, quan el van trucar a la porta, porta un paquet d'eBay. Doncs li va arribar la fotografia de la consola. No m'ho puc creure. Aquí s'ha liat, el tema s'ha liat. I a més la foto mal feta. Sí, la foto la podem... T'he portat una ampliació, tinc un fons documental. Està molt bé. Mira, t'he portat una ampliació de la fotografia, veus que a més... Si no està ni impresa en paper de qualitat, o sigui, està com bruta, com si hagués caigut a terra d'aigua, i s'hagués mullat, aquell brut i arrugat. Sí, sí, aquell de goteig. Gràcia no li va fer ni una.
I llavors ell mateix va fer un vídeo denunciant el que li havia passat. Hem aconseguit el vídeo d'en Peter. Anirem parlant perquè parla en un anglès, parla un anglès, jo no entenc massa d'anglès, però aquest anglès és un anglès lleig. Ah. Saps com aquest, com un català o un castellà parlat sense ganes? Deixadot. Sí. So when we eBay, I don't know, Farmer One bought it. I've seen the photos and... La qualitat tampoc és massa bona i és el que hi ha. Però aquí ell explica el que li va passar per denunciar-ho perquè ningú més li passés. Però ho explica a les 3:20 de la tarda, aquí, a les 3:20 de la tarda. Aquí hi ha un debat que jo vull fer-te en partícip. Davant, davant. T'he recuperat l'anunci original d'eBay que ell va fer servir. Perquè aquí s'ha generat un debat. Això és una estafa o no és una estafa? Fixeu-vos. Jo t'ho portaré, un món o altre, eh? L'anunci... Aviam, perdona, portes tant fons documental que... Que se satura... Que no cal. Jo vaig avançant el contingut. Resulta que l'anunci... Però digue-ho, home, que no passa res. Ho dic, no? Se'ns ha saturat l'ordinador. O sigui, home, no passa res, ja està. Quan recuperem l'anunci, l'anunci posa específicament que... El venedor, que no sap qui és, ven una fotografia de la consola Xbox. Ah. El problema passa a ser que el comprador, en Peter, va pagar 500 euros per una fotografia. Per una fotografia d'una Xbox. Mira, tenim l'anunci. Aquest és l'anunci. Molt bé, moltes gràcies, eh? Gràcies, Vane, no? Mira, aquest és l'anunci. A dalt, a mà dreta, encerclat, veureu que posa foto. Vols aixecar? És que tu m'has ampliat ja, estem superpreparats aquí. És que estic a punt de plorar. A dalt posa fotografia, per tant específicament demanen 450 lliures britàniques per una foto de la consola. Clar, el problema o no és que si en Peter va decidir fer aquesta compra, per tant li va arribar la compra que en teoria ell va demanar. Aquest és el moment que en Peter es troba la factura amb la... No, Toni! És que a més és real, perquè és aquest Nadal que tens l'arbre allà amb l'estrella estupenda. Però hi ha tot el recorregut d'aquest home. Tot, aquí encara... És més. Si tornem a la foto un moment, sisplau. És que aquí encara no ha descobert que és una estafa. No. O sigui, la cara és d'estar buscant allò... És més, Oriol, perdona. L'equip d'investigació d'aquesta secció, que ha començat molt fort, ha aconseguit girar aquesta imatge, saps allò que fan les pel·lis de ficció? I podem veure la factura que està mirant el Peter. Què dius ara? T'ho creus o no? La factura. Tenim la factura d'en Peter, que podem destacar el preu, que es confirmen aquestes 450 lliures britàniques. Aquesta marcat en fosforito és foto? Aquesta marcat en fosforito... Sí, és foto, no, eh? No tinc atenció, massa clar. Però què està però passant? Aquí, podem mirar, el preu són les 450 lliures britàniques, sí. Les 8,20 i poc del que es diu el paquet, el transport, i tot això. I llavors el total, no? I llavors, abans de tot, el venedor, a més d'enviar-li, tenir la santa cara d'enviar-li la fotografia, es va dedicar a fer-li un comentari amb oli, o sigui, amb oli, eh? Mira, aquí el tenim. Gràcies per la teva compra. És a dir, en Peter no només es va trobar amb aquella cara babau perquè havia rebut una fotografia mal impresa, si a sobre la factura, a mà, el venedor li donava les gràcies. El thank you està mal escrit, no? Sí, està com... És allò que comences amb lletra gran i després veus que no t'hi cabrà. Confirmo que el fosforito és foto, eh? El fosforito és foto. És foto, eh? O sigui, destacant que realment havia demanat una fotografia. Increïble. Però la història no acaba aquí. La història d'en Peter, al final, ha anat a molts mitjans i li ha sortit bé. Per burro. No, però li ha sortit bé. Ah, sí? La jugada l'ha sortit bé. Perquè hi ha una botiga allà, en aquests països d'allà, concretament a la ciutat de Nottingham Hill, que és una botiga que ven consoles i videojocs. Doncs ha aprofitat aquest enrenou a les xarxes britàniques per treure'n partit, i li ha regalat una consola Xbox. Gratis, eh? I tens la foto del moment. Ostres, però... La foto del moment en què l'empresa li dona la Xbox i en Peter decideix estripar la fotografia, que, per cert, eBay ha tancat el compte del venedor, li ha obligat a tornar-li els calés al Peter, és a dir, el Peter ha tornat a tenir els 500 euros a la butxaca, més una consola gratuïta, i és famós. La jugada li ha sortit de nassos. Per tant, el fill d'en Peter ara mateix ja té una consola Xbox One. La xarxa, evidentment, s'ha omplert de... Gran història, la de Peter, I us he portat una que a mi m'ha agradat especialment, que ens toca de prop per una botiga que fa anuncis fins a cansar, que és aquesta paròdia que s'ha fet, que corre per internet, del Peter amb la seva pròpia fotografia de Yo no soy tonto,
fent una al·lusió a una cadena d'electrodomèstics que fa servir aquesta campanya. O sigui, per tant, al final, realment, ell no és ximplet perquè ha sortit guanyant. Jo per un moment pensava, dic, aquest tio és l'ha cagat, o ens està prenent el pèl. I no, no, té un final realment feliç per ell. Té un final feliç pel seu fill. Que rabiós, que fa ràbia. No? Ara no ho proveu a casa, eh? Si posa que es venen una fotografia, no la compreu, perquè les possibilitats que passi això són mínimes. Ves que el de l'estafa no sigui el mateix. Ara hauré d'investigar aviam qui és l'estafa. Que no s'hagi autoestafat. Home, aquí hi ha... No. Anem a complicar-ho més, això. Bé, també ha tornat a la secció del Celler del Cava amb el Pedro avui. Pedro Picazo, què tal, com estàs? Bona tarda. I molt ben acompanyat avui, no? I tant, avui amb la Sandra. La Sandra Romero. A veure si ho dic bé, això. Product Manager, sí. Ho hem de dir amb aquest accent, de dos deus, sí. Que és la forma que presentem. Avui estem una mica tarats, ja t'ho dic, Sandra, vale. No ens facis massa cas. Sembla que ens haguem begut el vermut, però no, encara no, tot i que ho podríem fer. Però aquest vermut és força original, ara en parlarem, perquè, clar, el vermut, quan te'l prens? El prens normalment abans de dinar, no? Però aquest el pots prendre, és molt divertit això, tant de dia com de nit. Exacte. I de fet, la pàgina web ja planteja el fet aquest de poder escollir a sí. quina hora del dia t'ho pots prendre. Exacte, no? Sí, bueno, és el concepte que nosaltres volíem fer d'aquest vermut, o sigui, de la tradició, però nous moments. Uh-huh. No? O sigui, de dir, el vermut de tota la vida, no només prendre tal al matí, al migdia, sinó també a la nit. Una miqueta més encara també la gent jove, no? Clar. De dir, no sempre és el vermut del meu avi, diguem-ho així, no? Sinó jo també quan surto vull fer-me el meu vermut. Heu pensat en nosaltres, els joves. Exacte. Clar, sí. No, però trencant aquest tòpic típic, no? De dir, exacte. Ostres, per què el vermut s'ha de prendre al migdia? Només al migdia, no? I tant. Sí, sí. I què hi trobem en aquest vermut? Va. Bueno, la veritat, són tres productes, bueno, són dos productes diferents, el de les Estrelles i el Reserva Única. El primer, ella no us podrà explicar millor. Quin és el primer? Diguem, o sigui, el d'estelat, aquest primer esquerre, sí, diguem que és més jovenet, vale? O sigui, és molt més suau que no l'altre, el Reserva, perquè està un any en barriques. I llavors l'altre té una maceració més llarga, de 5 anyets en barriques. Llavors també la gran diferència és que nosaltres, o sigui, aconsellem sobretot el Reserva prenent-lo només sol, sense res. Sense res? Sense res. Va en sèrio? Va en sèrio. Que fort. I en canvi l'altre, el més jovenet, és amb el que juguem més, amb el que fem ja més còctel, llavors és el que et comentava, ja un més... Ostres, ara m'has deixat parar, perquè un vermut és sec, bé, clar, o sigui, cadascú que faci el que vulgui, no? Però sí que és difícil de veure, això, un vermut. Clar, bueno, és tot provar-ho, una vegada que ja ho proves dius, sí, la veritat que sí, aviam. Que s'ha de prendre sol. sí. És veritat, és curiós, no? Sí. Bueno, en principi, el típic com es feia abans i tal, amb el sifó, o sigui, seria l'únic ingredient que se li afegia abans. Per això, se li afegia alguna cosa, però sí. Sol... Però sol val la pena, perquè té aquest dolcet molt agradable, amb un fons amarg, és, bueno, un vermut... Sol està bo, però a més està l'altra vertent, aquesta més moderna, de barrejar-hi amb d'altres cosetes per fer còctels. Brutal, sí, amb gel, sense gel... Sí, a veure, nosaltres també fem o bé sol, típic de sempre, si no també fem amb gel, si no ara també li fem una miqueta o bé amb aranxa, que és el pomelo, o bé amb mandarina. Ah, molt bé. Llavors, clar, segons el gust que et vulguis, una miqueta més dolcet seria amb la mandarina i una miqueta més amarg ja seria amb l'aranxa. I bé. Aquest disseny d'ampolla... aquest disseny també crida molt l'atenció, a banda de les estrelles, que suposo que enfoca cap a la nit ja, no? Sí, una miqueta. A la nit. També té el seu per què? Bueno, l'ampolla no, més que res, bueno, va agradar prou, o sigui, va ser el disseny. Més que res, bueno, el disseny de l'estelat sí que ve més amb el concepte nosaltres que volíem donar de la nit també i també de la tradició, no? Potser ja comences a pensar en els déus, els dos déus, la nit, el dia... Ja se te'n va... Ja exacte. El bé i el mal... El bé i el mal, exacte, sí. Mira, pastorets, ara que ho veiem. Exacte. El bé i el mal. A més, clar, amb una edició estic veient aquí una etiqueta que m'està cridant l'atenció, estic veient 100 euros. Bueno, és una edició més de luxe. Una edició totalment limitada. Exacte. Sí, això ho vam fer per Nadal, va ser una edició totalment limitada del dos déus amb Swarovskis. Amb sí, és com aquest, diguéssim. Exacte, és el mateix, però la decorada. Ostres, necessito tocar-ho, tira més avall la càmera, tira més avall, mira, veus? Aquestes estrelles com brillen, veus? Sí, és ben maca. Què són, això? Cassiopea... No, són vidres, són vidres de Swarovski. Sí, Swarovski són cristalls. Dic, ara aquí no m'ho carregui jo, això. Molt bé, una edició limitada de... que a més es podia obtenir en el Celler del Cava, no sé si encara en teniu. Molt poquetes, però molt poquetes de veritat. Que no es trenqui. Clar,
O sigui, la gent jove, deies, no? Sí. Què busquen amb aquest vermut? Trencar, diguéssim, amb els tapis que dèiem abans? Exacte, sí, diem que ara està molt de moda també el modern, el vintage. Anar una altra vegada cap a l'antic, però fer-ho modern. Sí, sí. Llavors, això és la nostra idea. O sigui, el vermut de tota la vida, doncs anem a prendre'l de nit i estem intentant introduir-nos, doncs, això, cocteleries o bars més destinats a la gent jove, no? És cert, perquè el gin tònic ara sembla... Bueno, ara no sé si encara hi ha aquest boom, no? Però va haver-hi com un boom de gin tònic, no? Exacte. O de combinats, que doncs bé, semblava que s'hagués inventat en el moment i sempre ha existit, no? Sí, tant. I en aquest cas passa el mateix, no? Dius... Clar, és el que estem veient també, no? Que ara també, malauradament amb la crisi, la gent potser ja no surt tant a dinar. Exacte. Llavors, clar, què fas? Vas a fer el vermut de tota la vida. Anem a donar-li una cosa diferent. Està bé, molt bé, molt bé. I quins combinats els poden fer, per exemple? Molts, o sigui... No, mira, un dels combinats diem que fem, bueno, el que hem comentat abans, o bé sol, o bé amb gel, o si no també ho fem a vegades amb ginger beer. No sé si coneixes el producte. Sí, jo dic que sí, però... Amb ginger beer és com un refresc de gengibre. Li fiquem també una miqueta de triple sec. O si no hi ha l'un... Veiem que hi ha especialistes aquí que van dient que sí, eh? Hi ha algun alcohol, eh? Vull dir, algú que té, que és sommelier, eh, Pedro? Clar. O si no hi ha l'últim que està tenint bastant d'èxit, és fer-ho amb cervesa negra. En cervesa negra. Ben fresquet, cervesa negra i el vermut. Caram. I, clar, les dosis, això, Pedro, com ho mesurem? Perquè a l'hora de fer el combinat? Sí. Bueno, en principi... Si estàs a casa, com ho fas, això? O sigui, és que nosaltres també estàvem buscant això. Exacte. Sí, fàcil, fàcil. La idea és, un gin tònic, tu te'l fas a casa. Sí. Doncs volíem fer que el vermut també tu poguessis fer a casa, no? Llavors vam dir, a veure, algo fàcil, que la gent s'ho pugui fer a casa, que el producte sigui fàcil de trobar, que pot ser la cervesa negra, vam començar a provar, i va ser 50 de vermut i 50 de cervesa negra. I ja està, ja el tens. Clar, és que això penses, dius, com se'ls hi acut? Doncs provant-ho. Provant, o sigui, tota la taula plena de productes, i ara, vinga. I, ja. I després no sortiu de casa. No? Exacte, després ja com tornes a casa. Sí, perquè hi ha combinats que no, que es podria... O sigui, es poden combinar amb el que vulguis, o hi ha combinats que dius no? No, hi ha combinats... Per exemple, cacaulat, no. Descartem cacaulat. Exacte, descartem cacaulat, descartem... Fanta, taronja... No? Hi ha algunes cosetes que vam veure que no. Que no, pel gust no, i després també a imatge, o sigui, et trencava molt el color del vermut, et trencava el... És un aspecte que s'ha de tenir en compte, també, el tema del color, no? Tot i que potser el gust és bo, no? Però si trenca el color ja no... Clar, hi havia algunes barreges que et dius, aquest color... Ja només per aquest color la gent et diu ja no. Això és veritat, això passa amb els combinats, no? Que de vegades vas flipant, diguéssim, el combinat i et surt allà un color estrany que no... Indefinit, no? Un color indefinit. Escolta, i la gent que us ha vingut al celler del Cava, que us ha demanat aquest vermut, el coneixien, el sabien...? Bueno, de fet, es va introduir a la fira que va haver-hi aquí no fa gaire, uns 3 mesos així. Aquest cap de setmana hem fet una degustació també de vermut i la veritat és que la repercussió ha sigut divertida. Sí, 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 ha agradat molt, i... I força. Bueno, escolta, com ho fem avui? Perquè n'hem de sortejar alguna. Sortegem la de 100 euros, no? Vinga. Endavant. No. Aprofitant que no hi ha el jefe, oi? No, però sí que el que sí, m'agradaria que m'expliquéssiu també que de fet, aquest vermut es pot prendre a qualsevol època de l'any. És a dir, ara estem parlant del Nadal, d'aquesta edició totalment, especial, però evidentment... I a més perquè hi ha hagut dinars de Nadal i suposo que també s'introduïa doncs, amb el tema nadalenc, però es pot prendre a qualsevol època de l'any, sí, sobretot sí, sí. A l'estiu, no? Que és l'estrella, no? Sí, no, cap problema, o sigui, tot l'any, és tot l'any. Sí, no. I el 2-10 ja farà alguna edició especial també per l'estiu? Bueno, ho estem pensant. Ah! Ja es veurà venir, ja es veurà venir. Sí? Però hi esteu treballant, eh? Sí, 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 clar, ara estem començant amb el producte perquè és molt nou i llavors, clar, estem treballant la imatge una miqueta i a veure què fem. Molt bé, sí, arriscat, sí, sí. Per això, és allò, vinga, som-hi, però escolta... Bueno, en aquesta època, no?, de crisi, si no t'arrisques... No pisques. No pisques. Està clar, està clar. Doncs escolta, tenim moltíssima gent, tenim 25 persones que, de fet, ho hem penjat abans de començar el programa i aquí, dos deus, vinga, hola, hola. Tothom s'ha interessat pel dos deus, aquest vermut que jo, ja m'està fent salivera, sempre em passa el mateix, eh? Ostres, Pedro, porta por, l'hem d'obrir. Home. Home, és que si no ho catem, això no ho catem, perquè quin gust té, quin gust trobem? Aquí es troba, és això, o sigui, n'hi ha una bona combinació de la dolçor, que ha de tenir un vermut abans de dinar i tal, i un toc amargant de les herbes que porta macerades. Ho fa molt agradable. És un,
un gust a més llarg, no, no és una cosa curteta que quedi a la boca i caigui de seguida. I a més, a les herbes li donen un tipus d'aroma especial. I com et diferencies, clar, amb un vermut, diguéssim que és nou, dels que són coneguts? Com ho pots fer, això, per diferenciar-te? A banda de l'ampolla, evidentment. Bueno, nosaltres vam començar ja per la imatge, és el que tu dius, la imatge ja et diferencia, sí, perquè tu tens amb un estant les diferents ampolles i tu veus l'ampolla i dius, ja estàs dos deus. Saps? I nosaltres també, bueno, ens volem diferenciar sobretot per aquest gust que tenim diferent i sobretot, que encara no ho hem comentat, és que el vermut dos deus, el Reserva, ha obtingut la major puntuació a la Guia de Vins de Catalunya. Ara, home, l'important ho deixem pel final. Sí, molt important, la vam obtenir ara al novembre, sí, amb un 9,58. Sí, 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 o sigui que és la primera vegada, em sembla que és a les sis edicions que porten la guia, és la primera vegada que un vermut ha obtingut tal puntuació. Puntuació molt alta, eh? Per això molt alta. Per això jo crec que això ja són bases, no?, que dius, he de provar aquest vermut, sí o sí. Això és un Michelin, no? No, no, escolta, brutal. Sí, ja començar per dalt, no? Clar. Sí, sí, està molt bé. Doncs mira, ja tenim, ja està asseguradíssim que és un bon vermut. Doncs com deia, 25 persones i em van dir que es van afegint, però hem tancat la llista perquè si no aquí, ole, ole, ole. Quin sortegem, per cert? Quin fem? A les estrelles. A l'estelat. Aquest, sí. Dius? Aquest. Aquest, eh? Sí. El de les estrelles, molt bé. Doncs va, Sandra. Digue'm. Ja que has vingut, digues un número del 25. El 3. El 3, va, mira, m'ho poses fàcil perquè la tenim aquí. La Gemma Roca Montoro, que la tenim aquí al Facebook també, doncs que ha signat Celler del Cava i s'endú aquest 2-10, aquest vermut fantàstic que podrà disfrutar segurament aquest cap de setmana si passa per la botiga del Celler del Cava de Terrassa, que està al carrer Galileu. 238. Ui, aquest me'l sabia, eh? Sí, home, ho tenim aquí apuntada, perquè tenim una xuleta. 238 del carrer Galileu de Terrassa, el Celler del Cava, que, escolta, tenen una gran diversitat, gran ventall, que per cert, com ha anat aquest Nadal? Bé, bé, bé. Hem tingut feineta. Hem tingut feineta. Amb les seguides arronsades, però bé, bé. Però sí, ja sí. Està bé, no? I tant, i tant. Sí, bon gust, bon paladar, té la gent? Molt. Cada cop més, eh? Sí? I cada cop la gent més exigent, demanant coses... És que per això deia allò del vermut, perquè clar, tots tenim al cap un vermut, però ara esborreu aquest i anem al 2-10, eh? Però sí que clar, tenim... Allò som més exigents, no? Més crítics. Cada cop sembla que la gent hi entenem una miqueta... O hi entenen una miqueta més, sí, no? Sí, és veritat. Pots sí. Ben dir. Sí, que cada vegada la gent és més prèmium, diguem-ho així, no? Sí, no, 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 per això, que encara té més mèrit aquesta puntuació que ha remarcat. Doncs Sandra, gràcies. Pedro, moltíssimes gràcies per venir. Gràcies a tu. I ja està, mira, la Gemma Roca Montoro, que s'endú aquest vermut 2-10, i aquests que se'n van al Celler del Cava, però rapidíssimament, perquè si no els obro, eh? De seguida els obriré. L'actor Toni Albà, què tal, com estàs, Toni? Com va? Aquí. Malament, perquè no funciona res, no funciona res. No funcionen els vídeos? Jo ara estava resant pensant que vingui el Toni Blanc, que vingui, que vingui. No t'has perdut, no? No, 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 en absolut, estic aquí la mar de bé, i si no funcionen els vídeos, no et preocupis, són coses normals. Sí. Hi ha tantes altres coses que no funcionen al país, a l'estat espanyol, vull dir. No, no, això és veritat, això és veritat, i no acabaríem mai, eh? Però bé, en fi, en tot cas, el que sí, no ens hem de preocupar per res, tenint el Toni Blanc aquí, doncs podem parlar tranquil·lament de la família Israel, que encara arrossegues, jo crec, una mica de ressaca del dia 6, que va ser l'últim dia, no? Una miqueta, sí, una miqueta més que res de ressaca i també de... Tristó? També una miqueta, sí. Ah, no era tristó. No, el que passa és que ens hem vist tants dies seguits amb tot amb els altres actors i amb tot l'equip tècnic i amb tota la colla, que formen una miqueta part de la família, no? Bueno, de fet, ja considerem que som família perquè ens hem vist més nosaltres entre nosaltres que no pas amb la família. I és clar, l'altre dia hi havia una miqueta com d'emoció perquè deies, ostres, ja s'ha acabat? Després d'un any i quatre mesos... Clar, això va començar el 8 de novembre del 2012. Exacte. Però clar, s'ha de tenir en compte també els assajos que hi ha hagut, que això tenim vídeos també, que no passarem, però sí que han sigut bastant durs. Jo us he vist allà ballar, potser actors que no estaven tan acostumats a ballar, a fer coreografies, doncs els hi ha estat més complicat, no? O sigui, l'esforç ha sigut... Clar, hi havia gent que ja estaven més acostumats, que venien també del món també que han fet dansa i això, com la Mireia Portes, per exemple, però després hi havia el Queco, que era la primera obra de teatre que feia seriosament i això, i esclar, i començar tan fort. Jo vaig dir, Queco, això no sempre és així, no sempre dures un any. No, és que ha sigut dur per ell, segurament. Sí, no, però ha sigut molt, molt dur, però al mateix temps molt, molt gratificant. Has de pensar que veure'ns a la tele cada dia
I després el teatre, doncs, gaudir de la presència de públic, on no pots tallar, on continues, és una cosa que ens a tots ens ha omplert moltíssim. I també us ha donat temps a la improvisació, tot i que hi ha un guió, sí, i està tot molt tancat. Llàstima, i... perquè hi havia vídeos. Hi havia vídeo, també, hi havia vídeo. On no sortia. Com ho saps? Bueno, però és que els del CNI fan molt bé la seva feina, i aleshores tallen... Sí, sí, hi havia vídeo. No, no, però sí que i sobretot tu, no, amb la figura del rei, t'ha donat, doncs... Bé, a vegades, doncs, això, que improvises sobre la marxa del que va passant, no? No, de vegades, sinó... També. Mira, ahir érem dia 7, oi? Ahir érem dia 7, avui és 7, dia 8, sí. Doncs mira, doncs no, ahir... avui és dia 9. Doncs mira, abans d'ahir, dia 7, va fer 12 anys que faig jo el rei. Imagina't. Abans d'ahir, el 7 de gener del 2002, vaig fer el rei per primera vegada a TV3. Ostres. Doncs, imagina't, 12 anys després... Esclar, dona'm el personatge del rei, el podria estar fent durant dies sencers perquè ja està tan aquí dintre que... Que no sé si ho vas fer el 7 de nit. Mira, ara sí que funciona el rei. Ara sí, per fi, mira, per fi. Mira. Per fi. Doncs ara no en tirarem cap, treu-ho. Sí, no. Mira, estem amb la Bealia, que és la nostra profe de dansa. Això són els primers dies, això era el juliol del 2012. Gràcies, companys, per l'esforç, però sí, jo us convido a que veieu aquests vídeos en el YouTube perquè veureu realment l'esforç que implica, perquè, clar, una cosa és anar-los a veure i que rius molt, a més els canvis de vestuari que també hi ha a la família real, que són brutals, no? Sí. Per tant, veus, aquí estem ballant, estem fent el ball final de tot, som la família irreal... El que sí que cal comentar també la xifra rècord que vau tenir a TV3 amb l'emissió de la Família Real, el mateix 6 de gener. Sí. Bé, sobrepassar 1 milió d'espectadors. És una animalada. Però brutal, brutal. Aquella hora, a més a més. Uh-huh. Això, sí, això és... com ho païu, això? Perquè, clar, en teatre aconseguir xifres d'espectadors, clar, és difícil, però... Sí, tu muntes diferent, perquè el teatre és, clar, sí, és cada dia, molts dies a la setmana, moltes funcions, i el fet de tenir aquesta quantitat d'espectadors tan bèstia, que és com si fos un Cracòvia després del Telenotícies, totalment, o d'un Polònia després del Telenotícies, esclar, és una animalada, no? Una barbaritat, sí. Sí, sí, i aleshores... Sí. Clar, ho paeixes amb molta... Jo penso que amb molta sobrietat, dient, hosti, l'hem fet a grossa, que no ens pugin els fums a ningú, perquè això és momentani, és ara, i és un record que el direm d'aquí 20 anys i la gent dirà, ah, sí, Polònia, què era, Polònia? Ningú se'n recordarà de res, però és una satisfacció, sobretot a nivell d'equip, perquè has de pensar que aquí darrere hi ha tot l'equip de Degoll de Gom, hi ha tot l'equip de Minoria, hi ha un munt de gent treballant i esforçant-se per tirar endavant, doncs, tant l'obra com el programa. I en el cas de la gravació de TV3, que fer una obra de teatre i que la vegi tanta gent, dius, no, és una borrada. Està molt ben enregistrada, a més amb l'espeech teu inicial, no? Alertant a tothom que apareix als mòbils, està molt ben trobat, doncs, de la manera com ho van aconseguir, no? Vull dir que està molt ben pensat, no? Que a vegades veure teatre per la tele... Clar, perd perquè, clar, el teatre passa dintre d'aquell quadradet. A més a més, no para, es va realitzar en 2 dies, un dia en la tele i un altre dia fent els primeríssims plànols, perquè si no, no pots fer-ho. Però hi havia, i em sembla que hi havia entre 9 i 10 càmeres, imagina't, em sembla recordar, més les grues que agafaven públic i tot, s'ha de sonoritzar i sí, està molt ben realitzat. Ho pillaven tot, diguéssim, eh? Clar, jo no l'he vist sencera, perquè el dia de Reis em va agafar viatjant amunt i avall. Però has de pensar que, esclar, el públic de casa ha de participar d'una cosa que està feta en un teatre amb un altre públic i ha de poder gaudir de coses semblants a les que gaudeix el públic. I, per tant, el realitzador ho va fer molt bé. 1.600.000 persones, que és el còmput que es va aconseguir, doncs, aquell dia, que és una xifra brutal, com dèiem, no? Una animalada, sí, sí. Però, clar, veient aquesta xifra, això que deies, no? Que no ens pugi el cap, la Família Real s'ha acabat, punt i final. De fet, Toni Soler deia que sí, que s'ha acabat. Sí, s'ha acabat. Hem tocat sostre, diguéssim, ens ho hem passat molt bé, però s'ha acabat. Però queda aquella cosa de dir, aquella porta mig oberta de dir, potser algun dia torna...
Jo penso que no, perquè manera, mira, no? Ara mateix tots estem molt embolicats i es va parlar en un moment donat d'anar a Madrid, etc, etc, tothom va dir, parem el carro perquè... Anar a Madrid amb la, sí? Clar, amb la família parlar, real? Va parlar en un moment donat. Però això és perillós, eh? Bueno, jo també ho penso, perquè jo he estat a Madrid fent de rei, és diferent, sí, sí. Però fent l'audiència i real, l'espectacle que jo continuo fent. El que passa que aquí era molta gent, molts són pares de família, marxar a Madrid, què significa? Clar. Significa no veure I comptant que fareu temporada, no? Exacte. I aleshores dius, arriba un moment que... I després hi va haver intents de contactar amb gent que van venir a veure, actors de Madrid que van venir a veure. No direm noms, però hi havia gent molt coneguda que van venir... Per exemple, venir... aquí. No, digue-n'ho, home. No, és que faria quedar malament a la gent i si et dic Gabino Diego, doncs quedaré fatal. Doncs, aleshores, per exemple. I tothom va dir, parem el carro. Què? No, gràcies. I van dir, no ens atrevim. No es van atrevir, molta gent es va tirar... O sigui, es van venir a veure i... I van dir, no, que jo visc a Madrid, saps? No, i a més, la sort aquesta tampoc de no buscar polèmica a Madrid, no? Perquè ja s'ha vist amb el vídeo, també hi ha aixecat alguna ampolla, no? Amb aquest vídeo que s'ha penjat a TV3 de la família real, sí. Que ara ja no es pot veure. Si TV3 el tenien el 3 a la carta, ha durat poques hores. Exacte. Però sí que, clar, o sigui, això sempre aixeca una mica de polseguera i ja està bé acabar-ho, i a més el dia de Reis. Sí, jo penso que quedarà... Jo estic molt content d'haver-ho fet. Però hi havia aquells ulls i ais durant quan l'estava fent de... Com que portava tant de temps ja fent... Aquest és el quart espectacle que jo feia, de rei. Sí, per tant, ja he fet coses i continuo fent coses on les faig així i més grosses. O sigui, les dic molt grosses. I et van censurar en el seu moment, també. Sí, el que passa que també jo no tinc por. És a dir, sóc ultrademòcrata i crec en la democràcia i crec en la llibertat d'expressió i sóc actor i crec en la llibertat d'expressió. A més, sóc català i això s'accentua tot l'altre. Per tant, no tinc cap por de res. No tinc por. Exacte. Ja està, i llavors que vinguin a fer el que vulguin perquè qui caurà en l'error seran ells. Jo dic el que em sembla. De fet, jo crec que la realitat supera la ficció, en aquest cas, de totes. A més, si ells fossin l'exemple de família... A seguir, però no ho són, estem d'acord. Per això, vull dir que quedeu molt enllà del que passa en realitat. No diré que els bombin, perquè quedaria fatal, que els borbonguin. No, però sí que hem d'accentuar aquest èxit exactament de minoria absoluta i de gol de com de la família real, que de fet, clar, aconseguir tants espectadors, a més, tal com està el teatre, no? Que la gent li costa molt, ens costa molt anar al teatre pels preus de les entrades, pels mateixos actors, per engegar una producció... La gent té moltes ganes de riure, això és que cal remarcar-ho, té moltes ganes de riure, té moltes ganes de passar-s'ho bé. Jo penso que també tenen ganes de passar-s'ho bé veient grans drames i obres de les que s'estan fent. Al mateix temps que nosaltres començàvem hi havia incendis en aquell moment, que ja feia temps que estava, i s'han fet un munt d'obres que per mi... és fantàstic que haguem pogut sobreviure aquests anys que encara hi som a dintre, no?, d'aquesta crisi terrible, que d'aquest embat horrorós del govern espanyol posant un IVA desfassat, il·lògic, animal, bèstia, com és un 21%, quan tots els països d'Europa estan invertint en cultura, han invertit durant la crisi, en cultura, en ensenyament, en educació, en sanitat i en investigació i en ciència. Aquí l'estat espanyol, com sempre, va a la cua de tot, va al darrere de tot. I no baixa, eh? I no baixarà del burro perquè està composat per qui tots sabem. I ja he dit la paraula. Però, per tant, no ens ha d'estranyar de res. Com que nosaltres ens en sortirem molt aviat i més aviat del que la gent es pensa d'aquest estat espanyol, perquè tinguem molt clar que marxem, tinguem-ho molt clar, posem-nos les piles. Tota Europa sap que marxem i per això no es mullen. I avui estaven dient, precisament, en què Catalunya quedaria fora de la Unió Europea, jo dic d'acord, quan vinguin a pregar-nos que tornem, perquè vindran, perquè nosaltres som productors i nosaltres
invertim, quan vinguin a demanar-nos-ho, aleshores direm, d'acord, les condicions són aquestes, pim, pam, pum. Bueno, són aquestes pors que volen anar introduint per dir, va, a veure si es tiren enrere, no? D'alguna manera. I ja veieu que el poble va molt endavant, i va per davant dels polítics. Per tant, piles, posem-nos les piles. Molt bé, missatge de Toni Albà, claríssim, i que tu mai t'has amagat d'aquesta manera, o sigui... No, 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 ja veus que les dic clares, tinc 52 anys, ja ara no seria hora d'amagar-me. No, però no, no tant per l'edat, però sí, sí que hi ha molts actors, moltes actrius, molts cantants, sobretot, que s'han o han sortit de l'armari en aquest sentit, no? Que això sí, està bé, no? Sí, moltíssima gent, també, hi ha el Juanjo Puigcerver, bueno, hi ha moltíssima gent, molts companys de feina i molta gent que... També hi ha molta por, perquè, o molta discreció, diguem-ne, tot i que saber que diuen, no, és que jo, clar, és que depenc d'això, depenc de la tele, depenc d'una tele, no sé què, d'una nacional, o depenc de... I jo vaig prendre l'opció de dir el que pensava, i si dir el que pensava, per tant, la llibertat d'expressió em pot perjudicar, doncs que em perjudiqui, no tinc por de res. O sigui, i a més, penso que és molt sa que la gent expressi el seu... Els actors de Hollywood, Amèrica, ells diuen si són republicans o si són demòcrates, no tenen cap tipus de por de res. De la mateixa manera de dir, escolta, jo sóc practicant de tal religió, de tal credo, o de... No ens hem de reprimir. No, és a dir, que la por no ens faci covards. No. Qui és? No ho sé. Hola? La direcció, perquè clar, estàs aquí allargant entre els vídeos i això... És el que t'ha agafa, agafa'l tu, agafa'l tu. Sí, digame. Antonio? Sí, diga. Ah, no, jo volia parlar amb el Toni Albà. No em digui que és el senyor Buigas, per favor. És el senyor Buigas? Que hi ha el senyor Clapés? Ja, com estem? Senyor Buigas, l'he conegut de seguida, eh? Sí, bueno, estic escolti, aquí al principal, eh? Escolti, perdoni una cosa, com li va a la sala latina del Teatre Principal de Barcelona? Ve molta gent, eh, tu? Sí? Això s'està fotent gros, eh? Ostres. No sé si podré dominar, finalment. Escolti, sí. Jo veient-lo l'altre dia, que li tinc, evidentment, una admiració absoluta i un respecte brutal, veient-lo l'altre dia, tinc un... Escolti, li volia fer un regal que m'han portat els Reis, que vaig demanar la carta per vostè. Ah, sí? Sí, es diu xampú Biosca. Un xampú Biosca, perquè es desengreixi una mica del cabell. Ah, mira. No, precisament, jo tinc dos encàrrecs, dos recados. Ah, sí? Sí, bueno, dues opinions de diferents persones. Una de l'Eduard Biosca, sí. Que és el representant. Sí, sí, Biosca, sí, el representant. Aquest que va dirigir el Toni Albà. Sí, sí. Ara, en compte que riu molt amb els teus espectacles, passa molt bé, tots molt bons. Recorda ell. Una mica pilota. Digui. L'altre és un recado meu, ja no està pilota l'altre. No. És més agressiu. Ja és meu. És més agressiu. És més agressiu, digui. Va dirigir el Rei. Ah, molt bé, digui. Que li diguis amb ell. Que li diguis al Rei. Que jo li digui amb ell, d'acord. Sí, que el doni pel sac, digui-li. Que sóc republicà. Molt bé, senyor Biosca, com que l'estic veient aquí... Buigas. Ai, perdoni, senyor Buigas. És que a vegades sóc dislèxic i la paraula Biosca amb Buigas se'm barreja bastant. Li passa el mateix Buigas, també, a vegades. Sí, sí, sí. He trobat una frase més diplomàtica, aquesta, el dogui pel sac. Molt bé, molt bé. Doncs ja li faré arribar així mateix, eh? Li faré arribar així mateix a vostè. No hi ha problema, jo tinc molta cordialitat amb el Rei, i el Rei accepta molt bé les crítiques. Sí, està molt bé. Senyor Buigas, M'agrada molt el seu riure. És que fa gràcia, el seu riure fa gràcia. Però és curiós el perquè... El sento molt mans lliures. Sí, sí, és que ja l'he posat fastona. Val, jo estava aquí... No, que dic que el senyor Buigas és un home molt llardós, fastigós, però se'l tracta de vostè, és curiós. I tant, el tracto sempre de vostè, perquè és una persona respectable. Això sí, això perquè, sí. Perquè, senzillament, ser un pensador de barra lliure i dir realment el que un pensa de la manera, si em permet, surrealista que ho diu el senyor Buigas, a mi em fascina, m'encanta i entenc que la gent rigui tant en els seus espectacles. Sí, sí, senyor, i ell content, eh? I ell content. Perquè cada cop va creixent el nombre d'espectadors. Per cert, senyor Buigas... Jo he dit el que dic jo no és surrealista, sinó que és la realitat, el que passa que... la gent, al no arribar, ho veu surrealisme. Però... Clar, no arriben al seu nivell. Exacte. Perdoni, jo no hi arribo, al seu nom. Soc dels que hi arriba menys, a més. Sí, sí. Que està a la sala El Latino del Teatre Principal de Barcelona, a la Rambla, que està a la mar de bé, diu que està... Vull donar les gràcies per deixar-me ja viure aquí, perquè...
Aviam, altres teatres... Per mi s'hi pot quedar a viure sempre que vulgui. Oh, ja em quedo aquí tota la setmana perquè, home, clar, tinc les cerveses aquí que me les van subministrant i tal. De resident. Sí, dormo aquí. Dorm allà sota la barra. Sí, no. Barra. Allà, jo que se'm fa molt bé. Dos dies perquè vingui la gent, tu. Sí, la gent inclús li diuen, els dies que marxa, no te vayas de la barra, és el Boigas. No, el que sí és veritat és que tinc entès que ha tancat el bar de baix, que tenia allà sota de RAC1, i s'ha instal·lat ja definitivament al teatre principal. Sí. M'han fotut aquí un teatre, o sigui, en el teatre m'han fotut una escenografia, que és el bar clavat. I tot, molt bé. I amb dos barres que hi ha... Aquest és un dels pocs teatres que a la platea hi ha dos barres més, eh? Sí, però no faci tant la pilota al Toni Albà, que li fa, perquè és el director artístic del teatre principal, no? Sí, no rigui, que no em fa gràcia. Bueno, senyor Boigas, moltíssimes gràcies per trucar. Vinga, a vosaltres, eh? És que em sap greu perquè està pagant vostè. Clar, sí. No, paga el teatre principal, paga l'Antonio, també. Ah, l'Antonio, molt bé. Digues, Toni, digues. No, que li anava a donar molts petons, però... No, si a casa li enviaré el meu gos, que els hi doni. Vale, gràcies. Vinga. Doncs... Adéu, guapo. Gràcies, senyor Boigas. Adéu, guapo. De fet, el senyor Boigas el tenim cada 15 dies. Sí, ho sé. Quan vol, eh? Perquè és que realment és un personatge, però sí que és un luxe tenir-lo allà al teatre principal. És un luxe i, a més, hem muntat una fórmula una mica especial, que és que fem un 2x1. Aleshores, el que la gent fa no és que venen dues persones a preu d'una, que també... Molt celebrat per la gent, ja t'ho dic, eh? Ah, molt bé. Sí. Perquè en moments de crisi vam dir, fem un 2x1, però farem diferent. La gent paguen un espectacle, però en veuen dos. I aleshores, entremig, a més, poden veure copes, hi ha sàndwiches, hi ha coses... I, per tant, la gent es poden estar allà, a més, després es poden quedar, si volen, al clubbing, que és... Et posen un DJ, et posen música, et pots quedar allà al sofàs... Tot el dia. Tot el dia, tota la nit. O tota la nit fins a l'endemà. Exacte. A més, fins fa poc hi havia els Mali Vanilli, també. I els Mali Vanilli encara els hi queda... Aquest cap de setmana una actuació. Molt bé. Sí, i llavors encara hi ha els Mali Vanilli, hi ha els... No, dues actuacions, eh? És que vaig una mica embolicat. Sí. I després hi haurà... Hi ha els Marabunta, també, els dijous i divendres. Sí, hi ha molta programació, eh? Vull dir, hi ha un cartell amplíssim. Sí, els Marabunta, els dijous i divendres. El senyor Boigas, el dissabte, junt amb els Mali Vanilli, o el que vingui darrere, que, per exemple, ara vindran... També hi haurà els Marabunta algun dia, llavors hi haurà el Pep Plaza, els Brots, que és amb el que fem nosaltres amb el Fermí Fernández, amb el Gerard Domènech i amb el Xavi Macaya, que és un enterro, fem un enterro, i després, més tard, qui més vindrà? Això és l'esforç mental que està fent ara mateix. Sí, és una animalada, perquè hi ha tantes coses que... i més coses que vindran. No, entreu a la pàgina web del Teatre Principal, perquè s'ha renovat. Això de ser director artístic d'un teatre com aquest, que fins fa no gaire estava tancat, i que portava molts anys tancat, de fet. Portava des del 2006 tancat. Abans hi havia hagut... s'havien anat obrint per fer-hi coses esporàdiques, és que és molt gran, allò. Són 15.000 metres quadrats i el teatre principal on s'hi fan sopars espectacle. Ara ve l'espectacle Lion d'Or, que és el que acabo de dirigir jo, que és de varietats, on hi ha òpera, números d'òpera, números de circ, números dos de flamenc fets per una catalana, que és la Belén Cabanes, i dos covers que té, que són el Pol i l'Eli, que són genials, molt xulo, veure Zapateau i això. I després hi ha també números de varietats, evidentment, i musicals. I està funcionant? I està funcionant molt bé. Està funcionant molt bé. Amb sopar, tu estàs allà, també entres a sopar, l'espectacle dura 3 hores, entre sopar i l'espectacle tot es va barrejant una cosa amb l'altra, i després també et quedes a fer copes amb els amics, et pots quedar allà, és molt xulo. I tinc entès que hi ha un frontón. I a dalt... Perdó, m'has fet frontón i se m'ha posat la pilota aquí, perquè això és una cosa que encara... Ja es va obrir en una primera festa amb motiu de presentació d'una marca de roba, i aleshores, a dalt de tot, el frontó, que són 50 metres per 15 d'ample i totes les grades... Que és un fet curiós, és un frontón tal qual, eh? Sí, un frontón... De competició. Aquesta pilota basca que veiem de la tele, doncs igual, no? Arribes, exacte. Penses, què hago yo en Euskadi quan arribes a dalt? Oye, pues, què hago yo en Euskadi? Estàs al mig de Barcelona, al mig de la Rambla. Doncs dalt de tot hi farem... La intenció és fer-hi teatre de gran format i fora de format clàssic, diguem, i circ.
volem muntar-hi, sí, a part dels concerts en directe. O sigui, que tot va a terra... No. Tot es restaura, el frontó es manté igual, i es restaurarà tot completament, es traurà la reixa per evitar que les pilotes vinguin, però es podrà posar i treure la reixa, una reixa enorme, però clar, les pilotes, això fa mal. Clar, o sigui, es pot mantenir el mateix espai, no? El mateix espai, llavors s'hi afegiran grades, clar, i tot. I aleshores, a part de les grades que hi ha, i aleshores s'hi podrà fer circ. I la nostra intenció és que s'hi pugui fer un circ estable. O sigui, com si no tingués més feina, aquest home, sí, prou de feina, o sigui, s'emmerda, diguéssim, amb aquest teatre principal, que Déu-n'hi-do, que no és poca cosa, eh? Bueno, i a més, jo estic orgullós d'una cosa, és que no hi ha diner públic aquí. Tot clar, és privat. No és un teatre nacional, no, diguéssim. No, Principal Project, que és l'empresa mare, el que fa és autofinançar-se amb tota la part de copes i tot això, i aleshores intentar portar a terme una programació de varietats de teatre, no pot ser, o sigui, el gran format a dalt de tot, i després a la sala petita, doncs de petit format, no? I de poder mostrar una cara diferent a Barcelona. No, està clar. Sí, l'uniqueta, el que havia sigut l'escala, a la sala gran, per exemple, al teatre principal, i a la sala petita una miqueta més cabaret, i a dalt de tot encara s'ha de definir la qualificació. Has donat pistes ja del que pot arribar a ser, no? Sí. Ara estem engegant i, per tant, ens costa moltíssim, estem engegant tot. Encara hi ha problemes a la pàgina web perquè hi ha coses que ens... Ah, perquè l'has vist ara, no? Que ja ens hem connectat, però, bueno, escolta, funciona molt bé, eh? Sí, però, bueno, encara estem treballant en ello, eh? Vull dir que hi ha feina. S'ha obert ara fa poc i és recent i això, doncs, ha de tirar endavant. Fa un mes i mig que hem obert, vull dir que... Per això és recent. Per això, imagina't, han agafat el Buigas, imagina't si... No, però, escolta, que el Buigas està molt content. De fet, la gent també està molt contenta que s'obri un nou espai teatral d'entreteniment. Sobretot, tu deies que feia falta riure, però també entreteniment. Sí, sí. I a més que puguem una miqueta dir, ostres, es pot fer la cultura diferent. Exacte. Perquè sempre fins ara hi havia aquesta mena com de mite raro, que és del tot incert, i és que la cultura només pot ser subvencionada, les arts escèniques només són subvencionades, mentida. L'altre dia hi havia 500 nens a la sala gran, al teatre principal, sí, veient els Abbey Road amb els Beatles, Beatles for Kids, diguem-ne, que són uns senyors que van vestits dels Beatles. És una banda tribut. Exacte, i és brutal. 500 nens, o sigui, no s'hi cabia. Era, brutal, era brutal, sí. No, és clar, és que si no es dona oportunitat d'aquesta manera... Això és la sala gran, veus, ara hi ha les butaques, però això va tret. Aquí, veus, ja hi ha taules, i aleshores aquí es posen també taules, entre sopes, amb cobert i forquilla i amb tot tipus de luxe, vull dir que... Em sembla que hi vaig avui, ja. Avui hi ha espectacle, no? No, dissabte hi vaig. Avui no sé què som. Avui som dijous, avui no. Mira, les barres que comentava el senyor Buigas... Això és una barra que està en el fosso dels músics. Tens a cada sala una altra barra aquí dalt, aquí baix. Hi ha 5 barres a cada sala, a part de la cafeteria, i dues al High Life. Trobareu bitxís, evidentment. Sí, no, també pots trobar bitxís, també podries trobar sucs, perquè els nens veuen sucs, evidentment. Però és molt divertit veure que els pares es prenen un gin tònic o una cervesa i els nens estan... Un supersuc. Volem trencar una miqueta també el mite aquest de la... Perquè hi ha un teatre a Barcelona, que és el Teatre Goya Codorniu, patrocinat per una beguda també alcohòlica. No direm la marca. No direm la marca. I perquè no pot haver aquí, doncs, Ron Pujol. Clar que sí. Que cadascú faci el que vulgui, ja està. Clar que sí. Doncs, Toni, escolta, nosaltres contents que et vagi tot molt bé, que no et cansis massa, perquè... Home, cansat ho vaig, perquè... Una miqueta, no? Sí, fa 3 dies que dormo 7-8 hores, però porto un mes i mig o 2 mesos dormint 4 hores o 5. Doncs recupera, que necessitem. Necessitem Toni Albà per molts anys, eh? Moltes gràcies. Toni, gràcies. A vosaltres. Fem una pausa, de seguida tornem. Al final han funcionat els vídeos, per cert. Molt bé. Espera, que truco un moment. Sí, vés trucant, nosaltres fem una pausa i de seguida tornem. Felicita la que tira els vídeos. Sí, sí. La Banner. Et felicito pels vídeos i pels banners. Fes-me uns, tu. Quico, Simó, què tal? Com estàs? Bon any. Molt bon any. Què es diu això? Estem el dia 8, no? Bona Pasqua, ja per si de cas. Sí, l'arbre veig que encara... No hi és l'arbre. On està l'arbre? Ja l'he vist a dalt. Perquè no... A veure si entenem els límits del plató. De l'espai. Jo des d'aquí el veig. No es veu, no entra en plano. Està a l'entre 3. L'arbre està a l'entre 3. Ara, aviam, ensenyem aquest...
És que és la pera. Mira, ara hem d'ensenyar aquell raconet. I ara, a més a més, una panoràmica molt ben feta perquè es vegi que estem aquí. Que és un raconet que deu haver-hi moltes llars. Que segurament ja han començat a treure les cosetes. Allò que ho deixes a part i dius, ja ho guardarem. Escolta'm, abans de començar... Que no s'ha de treure fins a la Candelera. Estàvem així, abans, muntats? S'ha canviat, s'ha canviat. Ah, que sí, anava jo, estava allà. Va, variant. Va, què tenim? Aquí som de festes, ja sabeu, la gent al cap de setmana... Et fotràs anar ràpid, no?, suposo. Començarem... Mira, si vas detallant tot el que hi ha al plató, potser sí. La setmana que ve, és que la setmana que ve és molt especial i ja ho explicarem tot. Acosta't aquí, acosta't. Cap aquí. La setmana que ve Sant Antoni Abat i Sant Sebastià és l'altre, parlant la setmana que ve. Per cert, també és l'aniversari del Xavo, company que està... Quan? La setmana que ve, Sí, el 17, Sant Antoni. Felicitem-lo. La setmana que ve. La setmana que el felicitarem un altre cop, però quan que el tenim aquí també. Molt bé. El que passa és que estic una mica enfadat. Per què? Perquè hi ha una persona de l'equip del programa, que no diré qui és, Què dius ara? Què ha passat? Que ha dit, quan estàvem preparant els vídeos del 2020, diu, ui, una desfilada de cavalls, que és molt habitual, això. I no s'havia sentit mai que eren els Tres Tombs. Això el Cesc Morera, realitzador, no és testimoni. No, però no diguis el nom. No és testimoni, home, no, ell no és. No és el Cesc Morera. El Cesc també està igualment escandalitzat com jo, no direm el nom. Aneu preguntant, vés preguntant. Vinga, la setmana que ve agafarem el costumari i explicarem una mica l'origen de tot això, però no ho farem. Saps que Sant Antoni... Però què faràs? Perquè vas descartant coses? Algú ho farem, no? No, el que passa que sí que Sant Antoni Abat, que és els Tres Tombs, el problema és que avui en dia ja no hi ha tants carros, ja no hi ha tants carruatges, etcètera. Llavors, què fan? Es van passant els burros i els carros d'un poble a l'altre. Comença aquest cap de setmana i s'allarga fins al maig, això. A Terrassa ens toca... Em sembla que al febrer o al març ens toca. Ho he de mirar, el calendari de... Sabadell no, Sabadell ho fan el dia 17. Ells són... Sí, sí. Però la inauguració oficial del cicle Tres Tombs és aquest cap de setmana, que és amb el de Valls, que ara estem veient aquí unes imatges, que és un dels més importants de Catalunya. Molt bé. Imatges en exclusiva, Sí, els Tres Tombs de Valls són declarats festa tradicional d'interès nacional. Per què? Doncs perquè són els Tres Tombs en els que hi participen més carruatges i més cavalls. Són concretament 350 cavalleries, que hi ha de tot, carros estirats per 2, 3, 4, 5, 8 cavalls, etcètera, carregats del que vulguis, de caixes de carbó, de sorra, de palla, de pi, de sacs, de gra, de cervesa de l'Adam, que també... També? Exacte. Això és diumenge a 11:45. Ja parlarem del Terrassa quan toqui, però aquest, com que és el de Valls, que és aquesta festa d'interès nacional... Llencen carmels. Sí que recomanem que qui no tingui res a fer aquest cap de setmana, que és un cap de setmana, per cert, força coix, perquè... És allò com tonto, no? Sí, perquè la gent ve del Nadal, les rebaixes i no hi ha massa res, doncs això, la proposta... Bueno, és una segona cavalcada. Sí, sí. Mireu així. No tants carmelets, però bueno, sí. Home, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Dir-vos que el dissabte... O sigui, la vigília de les 7 de la tarda hi ha una minicercavila també amb carros, però no tan grossa com la del diumenge. Carros, per cert, vinguts de tot arreu. Aquest cap de setmana també hi ha Tres Tombs, atenció, Santa Coloma de Caral, Argentona, Sant Andreu de Palomar de Barcelona, Cerdanyola, Martorell, Polinyà, Roda de Ter i Tardell. Salutacions a aquestes poblacions. Que ens veuen. És que això sempre queda bé, no? Sempre m'ha fet gràcia. Què més? Qui no vulgui anar a Valls i vulgui anar més a prop, pot anar a Barcelona, gran cap i casal... ciutat preferida d'Antoni Bernabé, company de la casa, també. Sí, ve saludant. I de lloc, sí, ve saludant tothom. Allà es fa una festa que és bastant nova, però ja ha agafat certa entitat. Anomenada. Que és això que veiem ara, que és un seguici de les basíliques de la Barcelona antiga. Ah, molt maco, això. Això ho dic perquè hi participen dues parelles de gegants més que centenàries, concretament els gegants del Pi, coneguts per tots. Sí, sí. El Mustafà i l'Elisenda, construïts el 1601, ojo, i els gegants de Santa Maria del Mar, que són aquests que van com més ornamentats, que són del 1602, que són els reis jueus. Llavors, l'any 2008, que és recent això, pels vols del 7 de gener, que és Sant Raimon de Penyafort, es fa aquest acte que és com un agermanament entre les dues colles, entre les dues parelles. Per què es fa el 7 de gener? Perquè el 7 de gener es va canonitzar Sant Raimon de Penyafort, i és en aquesta data on hi ha constància que els gegants del Pi ja ballaven. Això el 1601. Aquestes imatges que il·lustren aquestes boniques paraules que ens transmet el Quico són a dins d'una església, no? Sí, això és a dins de... Ara anem. Ai! Perquè una mica la gràcia de la festa és que cada any comença... O sigui, va de Santa Maria del Mar a l'església del Pi, que està en tot això que has cantat. D'acord. Però amb la particularitat que canvia. Canvia, perdó. Canvia d'un any a l'altre, és a dir, els anys parells, la comitiva surt de Santa Maria del Mar i acaba a l'església del Pi, i els anys senars comença a Santa Maria del Pi
i acaba amb aquests balls finals dintre Sant Adrià del Mar. Com que estem al 2014, és any parell, per tant, segons les meves referències, aquest any la comitiva sortirà de Santa Maria del Mar i acabarà a l'interior de Santa Maria del Pi. És una predicció que fas tu, no? No, com que predicció? Els anys parells, 14 és parell. Dius segons jo... No, segons, he dit segons les informacions. Ah, segons les informacions. En aquest seguici, a part de les dues parelles aquestes quatricentenàries, hi participen altres elements del bestiari centre barceloní, com són el lleó de Barcelona, la mulassa de Barcelona, el dofí i els gonfanons, que són els gonfanons, no són uns biribiris. Els gonfanons són els panons de les dues colles, de les dues parelles de gegants. Que els Reis n'han portat molts, de biribiris. Sí? No sé, de gonfanons no ho sé, però de biribiris... Això és dissabte al vespre, eh? Dissabte a la tarda. Dissabte al vespre. Has vist que nocturnejava? Has vist les imatges que nocturnejava? No, sí, aquella mena de... Això són... Són de l'any passat perquè, com has pogut veure, acabaven a dintre de Santa Maria del Mar. Sí, he estat atent a les imatges, com has pogut comprovar. Bé, Quico, hem d'enllestir, Enllestim. He començat dient que era Sant Sebastià la setmana que ve, sí. Seran les festes de Matadepera, que ja en parlarem. Sí, senyor. Però aquest cap de setmana hi ha la prèvia, amb la ja tradicional fira d'artesans, pels carrers de vianants del poble, on hi ha part de la gastronomia tradicional, una demostració d'oficis antics... Què rius? Que hem dit el mateix. Com el cisteller, l'esclopel, el picapedrer, el terrissaire, el ceramista, el bufador de vidre, aquest és molt curiós, sí. El vitraller, les puntaires, què dir, l'espartanyer, el llauner, l'esparter, el ferrador de cavalls, l'arbolari, el burcantet, etc. Però tenen un èxit? Sí, giren. Tot això serà el dissabte, és a dir, aquest dissabte, dia 11, de 9 del matí a 3 de la tarda. Tot el matí tindrem aquesta fira d'artesans. Molt bé, alguna cosa més? No te'n vas? No, anava a saludar la Laura. No, bé, que te'n vas a saludar la Laura. Sí, home. Doncs vés tirant que ara vinc. Sí? Això es diu molt, eh? Vés passant que ara vinc.